Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Gràcies per seguir-nos una setmana més. Olot, Palamós, Palafrugell, Tordera, Sant Pol i Canet de Mar tenen des del passat 9 de setembre nous rectors amb l'objectiu de reforçar els equips parroquials de la diòcesi de Girona. Mossèn Pere Domènech, que de seguida el coneixeran, fins ara rector del Mercadal i del Carme de Girona, ha passat a substituir a mossèn Lluís Solà, que ha estat fins ara el mossèn de la parròquia de Sant Esteve i que ara ha rebut la jubilació canònica. Avui volem començar, doncs, entrevistant a una persona que ens ve de fora però que ja és garrotxí i que és el nou mossèn de Sant Esteve, Pere Domènech. Mossèn Pere Domènech, benvingut al Pros i Contres, gràcies per acompanyar-nos. Déu t'ho guard. Com se sent després d'aquestes primeres setmanes aquí a Olot i a la Garrotxa? Sí, doncs si fa 15 dies que vaig arribar, doncs anar coneixent i descobrint Olot, i per tant, d'entrada, si hagués de dir quin sentiment, acollit. Sí, li agrada o no li agrada? I també acompanyat. Acollit perquè fàcilment quan arribes a una parròquia vol dir que arribes que ja té els seus grups, la seva vida, i per tant hi entres en contacte, i això fa que puguis dir, doncs, acollit i també acompanyat. De fet, vostè estava a Girona, tampoc Sí. estava molt lluny. No, exacte. Imagino que la Garrotxa poc o molt Sí. la devia conèixer. Sí. Quines referències en tenia? No, d'una banda hi ha això, que jo em provinc de la Garrotxa. Si bé jo he estudiat a Girona i vol dir que aquí hi tinc la família i vol dir que he vingut sempre, però sóc més un garrotxí a fora que no aquí. O sigui, hem recuperat un garrotxí. En certa manera sí, és veritat. S'ha trobat alguna diferència entre Girona i aquí a Olot, a nivell de parròquia? A nivell de parròquia, jo dic, primera diferència a vegades és l'accent. També és diferent de Girona doncs, amb la Garrotxa, com ho és amb l'Empordà i el Maresme, no? I una mica són les comarques on jo he estat. I dius diferències, més aviat són diferències en persones. Els serveis d'una manera o d'una altra hi són, i la vida d'una manera o d'una altra hi és. Llavors, més que dir diferències és la novetat, i per tant descobreixes, coneixes tant les situacions com les persones, de nou. Si hagués de resumir el moment que viu l'Església Catòlica en aquest moment, com ho diria? Bé, jo diria, és una barreja d'esperança i també d'incerteses. La meva mirada és positiva, o sigui, mentre hi ha qui pensa que l'Església té una tendència residual, jo penso que l'Església, a cada etapa que viu, ha de trobar el seu lloc i també el seu esperit de servei, i en aquest cas el servei doncs, és la part aquesta religiosa i que té el seu fonament doncs, en Jesucrist i l'Evangeli. Molt bé, me parla del servei i de trobar el lloc. Sí. Però clar, per trobar el lloc també ha de saber què ha de fer Sí. en cada moment. Jo em penso que... L'Església sap on està en un moment que la societat és molt canviant i que les dinàmiques són molt diferents de fa unes dècades enrere? Sí. Primer hi ha una cosa que jo clarificaria. D'entrada, que quan es parla d'Església, molta gent pensa la jerarquia, capellans, bisbes, religiosos. I jo penso en la gent. I per tant, quin és el lloc de la gent que se sent i es manifesta creient, cristiana, catòlica, doncs és el lloc de l'Església. I llavors aquí, potser a vegades perquè l'Església ha tingut aquesta imatge, sobretot piramidal, llavors podem parlar de dir quin és el lloc de l'Església? Jo crec que en una societat plural, interreligiosa, és on pot trobar millor el seu lloc, que és situant-se al mig del món, o d'una societat concreta, o d'un país concret, o d'una ciutat, en els barris, una comarca, i també en diàleg i en relació natural. I llavors un diu, què és el que té de genuí l'Església? Doncs el que té de genuí és servir en la fe, i en aquest cas valors, i en diàleg amb tothom,
i podríem dir amb tothom, diguem-ne, per motius religiosos, per motius de relació, de cultura, d'història, etc. Si li agafo les seves paraules, mossèn, em dóna la impressió que vostè té una visió molt progressista de l'Església. I, en canvi, la majoria la veuen com a conservadora. Sí, jo crec que si ens fixem, per exemple, amb els mitjans de comunicació, moltes vegades les imatges que surten, certament, presenten molt més una imatge, perquè sortiran molt més els bisbes que no els cristians de base. Sortiran molt més catedrals que no parròquies. Comunitats, a vegades, doncs, això, d'esglésies més significatives, que no potser aquests grups o aquests cristians que doncs, estaran treballant en els àmbits que sigui. Ja ho entenc. La culpa la tenim als mitjans de comunicació. No, al contrari. Al contrari. Jo diria, sí que hi ha mitjans, què és el que referim? Què és el que s'hi fa expressiu? És evident, hi ha normalment el que captiva, crida o així. Si un digués, Olot, per exemple, el dia de l'entrada, doncs era per fer-se'n ressò, però el dia a dia, que per exemple, doncs, quan és una reunió de catequistes o els nens de catequesi, potser mai serà notícia, i en canvi ho serà un acte religiós. I llavors un pot dir, al llarg de la setmana, quants grups es reuneixen per motivació religiosa? I n'hi ha molts, això passa desapercebut. I passa desapercebut a un altre nivell, una església viva en un barri, potser és a vegades la que té més vida, i en canvi se significa molt més potser una església gran. Molt bé. Podria compartir una part del discurs que... No és cap discurs. No, em refereixo al que vostè m'explica, fins i tot té una part de raó. És veritat que els mitjans de comunicació... No, però és en la vida. Jo diria, no en qüestions d'església, sinó en la vida normal. Passen moltes coses. I ho trobo molt normal. Però fem una visió objectiva de tot plegat. Quan nosaltres anem a missa el diumenge i veiem el públic que assisteix a la missa eventual, veiem que la mitjana d'edat no és precisament aquesta jove que vostè em diu que entre setmana potser sí que participa en altres grups, no? Per tant, on ens perdem? Sí, una cosa molt senzilla, jo diria, que precisament, a vegades l'he tingut aquesta conversa, no? La gent que va a missa no són els cristians, és un grup de cristians. N'hi ha molts més que no hi van i se signifiquen i viuen com a tal, no? Jo encara avui he estat en una reunió per preparar una trobada a Girona i en aquest diàleg fer cultura. Potser molta d'aquesta gent que ens hem trobat, que devíem ser un grup per preparar-ho, que érem 9, doncs potser no els veurem a la missa del diumenge, però són cristians que se signifiquen i tenen aquesta inquietud i s'organitzarà unes trobades per aquest diàleg. Llavors vol dir, certament, si un digués, de la gent que diem de pràctica religiosa, quina mitja hi ha? Molt elevada, com ho és molt elevada també la dels mossens o dels capellans. Després li preguntaré. Sí, però hi ha molta gent, evident, que es manifesta cristiana i això, i després molta gent és allò, que no anem amb una etiqueta, com jo no hi vaig com a capellà, doncs soc capellà o soc cristià, però hi ha molta gent que s'hi manifesta. I jo diria que quan es diu practicants és allò, jo ho he llegit, als Estats Units et diria quina és la teva preferència religiosa? Donant per descomptat que ja ets religiós. A Europa es pregunta, ets practicant? Vol dir, vas a missa. Però no és dir, ets creient, ets cristià o ets d'una altra confessió religiosa. I aquí hi ha unes ambigüetats que són normals, perquè formen part de la nostra cultura també. I per tant, l'Església, doncs, com s'adequa a la nova societat? Aquesta nova manera d'entendre'ns les relacions entre tots, de comunicar-nos, perquè no oblidem que la gent jove avui dia amb un telèfon a la mà es comunica de formes molt distintes, no pas que teníem nosaltres a fer-ho, no? Per tant, les formes han canviat molt. L'Església se sap adequar amb aquest nou entorn? Sí, mira, només cal fer una cosa, mirar quanta gent està al Facebook, en Twitters i en pàgines web. Vostè hi està? Jo sí. Llavors vol dir que en aquest cas llavors també, i certament, pàgines religioses n'hi ha moltíssimes, moltíssimes. I és evident, fins i tot serveis. Jo recordo concretament, per exemple, els jesuïtes tenen un servei de pregària per a gent jove que certament, doncs jo no ho puc ara quantificar, que no ho recordo, però moltíssima gent, i és evident,
Això vol dir que també s'hi va entrant. I certament jo diria, des del Vaticà, que en aquest cas hi està molt ficat, però fins a arribar doncs, a moltes parròquies i així que doncs, hi estan. I per captar l'atenció dels joves, com ho fa? A veure, jo he estat en etapes de la meva vida que he treballat molt amb joves. Per això li pregunto. Ara, en canvi, des que estic més en parròquies i m'ha agafat més a altres nivells, doncs potser molt menys. En aquest cas, més aviat, aquests últims temps, jo he tingut contacte amb adolescents i joves, i alguns universitaris. El fet d'estar a Girona i ser proper, sobretot, les facultats del barri vell, llavors vol dir que he tingut relació amb gent, però a vegades no gent de Girona, sinó gent que està a la universitat i així. I molt també ha estat a través de professorat. Però li preguntava això, com ho fa per captivar el jove que s'interessi per la religió? Sí, més que captivar, és evident, actualment n'hi ha, sí, vull dir, en aquest cas jo com que vinc de Girona, a Girona sí que hi ha un servei per als universitaris. Jo he estat més aviat conciliari d'alguns grups. Així com altres èpoques, doncs vol dir que havia estat a l'escoltisme i vol dir que m'havia dedicat a la gent jove. Pràcticament, quasi amb dedicació plena. I més aviat en situacions més d'animació. Diríem, avui podríem dir animació sociocultural i fer classes a l'institut i així, que ara en aquest moment estic molt més agafat per serveis religiosos i, diguem-ne, els serveis tradicionals i el que es pugui fer d'acompanyar amb alguns grups. I en el cas d'Olot, doncs, a descobrir, estar al costat i fer aquest servei, també. Però no troba que cada vegada més la gent es creu menys les coses, tot en general? És més agnòstic amb tot, no? Dir, això, si no ho veig, no m'ho crec. Sí, jo penso que... Perquè això, quan parlem de l'Església, és clarament identificable, no? S'ha de clarificar, no? De fet, és evident, podem ser molt empírics i també a la vegada doncs, voler constatar, demostrar i així. Però jo recordo que allò que deia aquest científic físic, ara avui jubilat, David Jou, de la universitat, quan explicava en una conferència allà a Girona i la càtedra Santaló el va convidar i ell explicava l'origen del món. Jo sóc de lletres i, per tant, poc de ciència, però també tens inquietuds en aquest sentit. I ell explicava el que avui científicament pots dir sobre l'origen del món. I ell acaba de dir, jo no puc demostrar, això, està aquí la ciència, ara jo sóc creient i no puc ni afirmar ni negar. Certament que hi ha molt d'agnosticisme, de dir si hi ha bé i si no hi ha, també, certament. Però també hi ha molta gent amb inquietuds, perquè les preguntes de com orientem la vida, cap on anem, d'on venim, molta gent també les té. De vegades afloren. Certament, si un digués quants grups de joves hi ha, m'imagino que aquí i a Olot al voltant de la parròquia. En aquest moment, més aviat gent vinculada al servei de la catequesi i amb serveis de voluntariat, aquí. I, certament, grups. Els grups que hi ha són significatius, sí, i això passa. Ahir vaig participar, per exemple, amb el dinar dels veïns de Sant Francesc. De jove, jo hi vaig veure una persona que ja coneixia de fa ben bé 20 anys o així, i rondaria els 40. Era la més jove que hi havia allà, i el seu fill, i llavors hi tenia uns altres 2 nens. No? Això ho veus en moltes situacions, com jo vaig dir, un Olot intercultural, en aquesta trobada de veïnatge, no hi era olotins. Això d'observació, i això suposo són coses que tant ho podem entreveure en la vida civil, fins i tot en moments com són les festes del barri, com ho podem trobar. En canvi, estic segur que durant les festes d'altura, que jo n'he sentit a parlar, no té res a veure. Vostè fa anys que no les diu, les festes d'altura? Molt. Doncs quan les toqui viure ja en tornarem a parlar. Ara sentir-ne parlar i fins... Jo he estat 7 anys a Banyoles i llavors, vull dir, molta gent jove hi venia, però jo certament no les he viscut. Deixi'm que li faci una pregunta, mossèn. Què hi ha, més fe o més esperança? Jo diria que, esclar, fixem-nos en la dita popular, quan es diu d'esperança es viu, però hi ha esperances que ajuden a viure més. I la fe? I esperar més. I fe també passa allò. Diu, jo dic a vegades, tot el que és humà no ha de ser estrany a la fe. Si no tinguéssim fe,
ara parlo que a un nivell pla, o no podríem prendre la llet del dematí, que podríem pensar que està també contaminada. Llavors Que no ho està? Jo crec que no, perquè si no molt malament. No ens fiaríem de les garanties que porta. Algú li diria que molt sana tampoc és. Però en fi, és igual, és un altre tema. Certament. Com més control pot ser més desvirtuat. Però allò de dir, hi ha més fe o més esperança? És bona la pregunta. Jo diria que han d'anar aparellades. Perquè com es pot tenir confiança i no esperar? I això, tant en les persones com en les situacions, perquè canviïn, perquè millorin. I dius, esclar, també estem amb allò de la mirada del got mig ple o mig buit, si la mirada és positiva o negativa. Jo ja sé que vostè, pel que portem parlant, el veu sempre mig ple. Ho intento i em sembla que ho visc així, fins i tot. Però la fe és una qüestió religiosa, de creença? Ho és. O sigui, el que passa que... Sí, a veure, molta gent, quan parla de fe, no sempre es parla de la fe religiosa. I una mica perquè el llenguatge s'interfereix en tots els aspectes. Però llavors, quan diem, en aquest tema nostre, i tant, la fe és religiosa, però es pot tenir fe doncs, en què l'Olot guanyarà i que anirà bé aquesta temporada. I es pot tenir fe doncs, en què el país avançarà. Ara se'ls ha posat a la butxaca, eh? Els de l'Olot? No, segur que li agrairan. No ho sé. Jo fa molts anys hi havia vingut, a vegades a veure l'Olot. Però ara fa anys i anys d'estudiant. I la religió hi entén de política? La religió? És que si política és tot allò que afecta les persones, ja és barrejada. L'altra cosa és la política, diguem-ne, que respon a ideologies i podem, així, la política arrenglerada de partit. Però, esclar, ho és també, i en aquest sentit. Si és que vol dir relació, és allò, polis vol dir ciutat. I llavors tot el que passa en la vida ciutadana és política. I en aquest sentit, si la religió hi ha qui la mira només com un afer privat, però vol dir els valors, les creences, tot el que sigui de referència, jo diria que no hi ha ningú que digui porto una motxilla per anar per la vida i la deixo a casa. Clar, però vostè sap que ara potser no tant, però un temps enrere l'Església i la política havien anat molt agafades de la mà. Sí. I alguns representants de l'Església Catòlica, des de Madrid, deixaven alguns missatges que eren molt paral·lels al conservacionisme del país. Jo dic, quina sort que des que hi ha la democràcia hi ha cristians a tots els partits. Quina sort. Perquè moltes vegades també, encara que a vegades he tingut la impressió que n'hi ha que es pensen que només estan els cristians en partits, diguem-ne, qualificats més de dretes, però hi ha cristians a tots els partits. I jo almenys bé conec i fins hi tinc bons amics. I per tant, ara li hauria de preguntar sobre la qualitat de la nostra democràcia. Sí, jo crec que la democràcia és allò encara que es diu, és el menys dolent dels sistemes, però hem de créixer molt i avançar-hi molt. Suposo que aquí i a tot arreu. I l'Església també. O sigui, també. Amb què ha de créixer l'Església? Per exemple, un repte importantíssim també és, jo diria, la democràcia al si de l'Església, encara que l'Església la puguem qualificar, definir, tot això, és un dels reptes. Igual que ho és la dona quan hi és majoritàriament present en la vida de l'Església. Són dos reptes importants. Per tant, vostè està a favor de que la dona s'incorpori en el si de l'Església o que tingui un paper més rellevant? Sí, totalment. No hi ha res en contra perquè no pugui ser d'aquesta manera. Per tant, vostè acceptaria una dona fent missa? Sí, no hi ha pas res. O sigui, aquí hi ha una cosa de dir, a veure, si un digués a l'Evangeli no hi trobem res ni a favor ni en contra. Per tant, no hi ha cap problema. I llavors un diu, en la nostra diòcesi, l'Església Anglicana hi té una sacerdotessa. I tant, no hi ha cap problema. Aquí, a l'Església Catòlica, sí, només hi ha persones que fan aquest servei d'una celebració, el dominical, el diumenge, que també hi ha dones, això que ho fan. I després gent que té responsabilitats diocesanes, com a dona, però no hi ha capellanes. Per això costarà molt canviar-ho. Suposo que sí, perquè pel fet que un pot dir l'Església Anglicana que hi és de ple, doncs tampoc és ben fàcil avançar. Però si un diu hi ha res a favor o res en contra, no hi ha res. Això és veritat, almenys a l'Evangeli.
Mossèn Pere Domènech, ens agrada molt tenir aquesta conversa distesa amb vostè, perquè Sí, home. el vam venir a gravar el primer dia que va fer la primera missa el diumenge sí. a l'església de Sant Esteve, i teníem ganes de conversar amb vostè per conèixer-lo una mica més, Sí, home, per conèixer el que nostre clar. mossèn ja des d'ara, Sí. i poder saber què pensa aquesta persona que ara ens representarà a l'església aquí a la nostra ciutat. Per tant, benvingut també a Olot Televisió, aquesta és casa seva. Moltes I gràcies a sempre que vosaltres. Que vagi molt bé. Molt bé, Gràcies. gràcies. Fem una pausa. A la tornada deixarem la religió per parlar de comunicació, una cosa que amb mossèn Pere ara n'hem parlat una miqueta, no? Com ens hem de comunicar? Quines són les dificultats de comunicar? Quins són els reptes que té la societat davant de la comunicació? Ho farem amb una experta, la Mariona Casas, que acaba de publicar un llibre on explica les eines bàsiques per la bona comunicació. Fins ara mateix.